Hola, anem a veure successions amb progressions aritmètiques i geomètriques, però al món de Marvel. Anem a veure com ens afecta això i és una mica el nivell més elevat que el vídeo de Star Wars. Si no l'heu vist, ja sabeu. Anem a veure. Tony Stark està millorant els seus reactors dels seus vestits d'Iron Man. Llavors, cada nova versió genera 15 unitats més d'energia que l'anterior. Per tant, ja sabem que aquí vol dir 15 unitats més, per tant la D serà 15, perquè estem sumant. Llavors és una progressió aritmètica. Ara aquí passo conceptes molt senzills més ràpid, perquè en teoria a l'altre vídeo ja ho he fet a poc. Si no ho has vist, ves i després torna. Val? Llavors, aquí seguim. 15 unitats més d'energia que l'anterior, per tant estem sumant. Llavors, el primer reactor genera 120 unitats. Vol dir que l'A1, el primer reactor, són 120. Val. Llavors diu, Tony planteja fabricar 10 reactors més. Llavors vol fins al N10, val? Que és aquest. Llavors ens pregunta, quina serà l'energia total generada per tots els reactors del primer al desè? Com és del primer al desè són tots els dies, per tant és una agrupació, és una suma. Llavors hem d'utilitzar la fórmula de la suma, que la tenim aquí, suma A1 més AN, això entre parèntesis per N partit 2. Val, llavors si substituïm i fem S10, perquè volem fins al 10, A1 tenim que són 120, més AN, ostres, però AN seria A10, perquè volem fins al desè. Llavors AN no ho tenim, per tant hem de calcular primer AN, A10. Per tant anem a calcular A10, A10 és igual a A1, recordeu que la fórmula la poso per aquí dalt, AN és igual a 1 més D per N menys 1. Llavors A1 són 120 més D, que és 15, per N, que és 10 menys 1. Llavors, si calculem això, A10 dona que són 255. A10 vol dir que tindrà 255 unitats d'energia quan faci el reactor número 10. Val? No és el mateix el reactor 10 que 255 unitats d'energia. Llavors, aquest A10 el poso aquí dalt, són 255 per N, que és 10, dividit entre 2. Val? I això ho calculem i dona que la S10 són 1.875 unitats d'energia amb els 10 reactors. Val? Seria aquesta la solució del primer apartat d'aquest d'aquí. Ara anem al segon apartat, que és aquest, que el poso en groc. Val? En quin número de reactor Tony arriba a 525 unitats d'energia? I aquest és una miqueta més difícil. Vaig a fer-ho més petitet perquè ho pugueu, ara així, perquè pugui escriure, val? Llavors, ell vol que quin número de reactor, és a dir, la N, ara no la sabem, és interrogant. Però sí sabem que la AN, perquè és les unitats d'energia d'algun reactor, són 525 unitats. Val? I seguim mantenint l'A1 i la D. Val? Llavors hem d'esbrinar aquesta N. Com ho fem? Amb la fórmula aquesta d'aquí dalt, us la marco en groc, aquesta d'aquí. Aquesta és la que utilitzaré. I anem substituint. Ara tenim aquí AN. Ostres, AN sí que ho sé, són 525 unitats. 525 unitats. Igual a A1, A1C, 120. Més D, que també ho sé, 15, i ara per N, que no ho sé, menys 1. I què vull esbrinar ara? Vull esbrinar N. Llavors, primer passo el que està molestant i més lluny, a l'altra banda és com una X, és com si tinguessin una X. Per tant, aquest 120 que està sumant passarà aquí restant. Aquest 15 no puc perquè està multiplicant, per tant primer hauré de fer el parèntesis. Llavors vaig a fer
el parèntesis i passar això cap a l'altra banda. Tindré 525 i el 120 que està sumant hem dit que passa restant. I aquí a l'altra banda tinc 15 per n i 15 per menys 1. Llavors 15 per n són 15n i 15 per menys 1 són menys 15. Val? Més per menys i 15 per 1. Llavors, ara encara tinc coses que no tenen n. Aquí tinc la n i això és com si tingués 15x, que la podeu canviar per fer l'exercici si voleu, i el menys 15 que està restant que passarà sumant. Per tant, vaig fent 525 menys 120 i el 15 que passa sumant. I això és igual a 15n. Llavors, ara què farem? Primer de tot ho faré així més petit perquè us càpiga. Aquest d'aquí sumarem i restarem, que dona 420 igual a 15n. Llavors ara per deixar sola la n, aquest 15 que està multiplicant passa cap allà dividint. Llavors 420 entre 15 és igual a n. Per tant la n donarà 28. Vol dir que quan faci 28 equips reactors obtindrà 525 unitats d'energia. I fins aquí seria aquest exercici. Aquest és de progressions aritmètiques perquè hi ha la diferència, anem sumant. Ara anem a veure un de geomètrica. Aquest és de Marvel però no té massa amiga. Thanos està desplegant els seus exèrcits per atacar Wakanda. A cada ona de combat, què fa? Envia el doble de soldats que l'ona anterior. I a la primera ona té 200 soldats. Com podeu veure, com envia el doble, la R seria 2, perquè està multiplicant per 2. Val? I després, la primera ona té a 200 soldats. Llavors, quants soldats tindrà després de 5 ones? Després de 5 ones, no us està preguntant a la 5a ona, sinó després de 5. Per tant, ens demana la suma. Per tant, seria la fórmula aquesta, aquest menys és aquí baix, entre R menys 1. Val? Llavors, aquesta simplement substituïm la S5, perquè és al cap de 5 ones, és A1, que són 200 soldats, per R, que són 2, elevat a N, que són 5 ones, menys 1, i després torna a ser R menys 1. I això, si ho posem a la calculadora, S5 seria 6.200 soldats. Val? Tindria aquest exèrcit després de 5 ones. Aquests soldats haurien atacat Wakanda. Val? Doncs fins aquí, espero que us hagi quedat clar. Qualsevol dubte m'ho dieu. Adeu!